Benvinguts al Minut de la Terra. La Lluna és vella, o si més no, ho sembla. I és que té la superfície coberta de la runa de les roques trencades i dels cràters d'impactes d'asteroides ancestrals. Sabem que les roques es van deteriorant i que els meteorits han causat estralls al llarg dels anys. Però la Terra d'avui es veu ben fresca i rejuvenida i sense cràters. I aquesta joventut estètica la deu a que la capa més exterior es va renovant contínuament amagant-ne l'edat. Noves pedres arriben a la superfície a través dels furiosos volcans. El magma s'escampa pel fons de l'oceà i al refredar-se en passa a formar part. Les roques canvien i es formen muntanyes al col·lisionar continents, i el fons marí es recicla quan els continents els passen per sobre. El procés de refer les roques ja fa que semblin més joves, però és que per nosaltres les fa més joves, perquè l'eina que fem servir per mesurar l'edat de les roques el que fa és mesurar la quantitat de deteriorament de certs elements radioactius de les pedres, i quan les roques es fonen i reneixen, el deteriorament queda esborrat. En general, ens va bé perquè vol dir que les pedres porten el registre de quan van néixer. Per exemple, podem dir que els fons marins es separen perquè les roques són més joves al mig de l'oceà i cada cop més velles com més t'acostes a la costa. Però com que la Terra refà tant les roques, i fer-ho torna a arrencar el cronòmetre intern, és difícil arribar molt endarrere en la història planetària. I és que la major part de les roques sòlides primigènies de la Terra ja s'hauran reciclat fa temps. I aquí és on entra en joc un mineral ben resilient, el zircó, que és semblant al quars tant en l'estructura química com en la durabilitat. Els dos duren molt més temps del que ho fan altres minerals, però el zircó, a més, té dues coses que el quars no té. El zirconi, que és el que li dona el nom, i petites restes radioactives d'urani. Els àtoms d'urani s'assemblen bastant als de zirconi i a vegades es colen en l'estructura del cristall del mineral al lloc del zirconi quan s'està formant. Però a diferència del zirconi, l'urani és inestable i per la radiació acaba col·lapsant en àtoms de plom. Que és curiós perquè el plom no s'assembla en res en el zirconi i si no fos per aquest procés mai s'hauria unit al cristall. Així que com més plom trobis en un cristall de zircó, més vell pots saber què és. Un dels minerals terrestres més antics que hem trobat i la part més antiga que coneixem de la Terra resulta ser justament un tros de zircó ple de plom trobat a les roques sorrenques de l'oest d'Austràlia. Increïblement, aquest cristall ha aconseguit evitar l'erosió, erupcions volcàniques i impactes d'asteroides durant milers d'anys. No podem saber si es va crear amb les primeres roques de la Terra, però si més no, ens dona un mínim de la seva edat, que per molt que ens la intenti amagar, amb la datació per plom-urani dels bocinets de zircó, sabem que com a mínim té 4,4 bilions d'anys. I tot i que en meteorits hem trobat evidències de que podria ser encara més antiga, aquest mínim ja el tenim assegurat. I podem dir que la Terra és més vella que la pols de l'era. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.